setmana ha sigut un dels millors de la meva vida. Tot va començar el divendres, després del bàsquet, quan els pares dels meus amics i el meu pare ens van reunir a tots per fer-nos una gran sorpresa. Anàvem 4 dies al PortAventura. No podia creure-ho. Tots junts en un parc d'atraccions. Vaig córrer cap a casa i el meu pare em va confirmar que anàvem dissabte, diumenge, dilluns i dimarts. Vaig saltar d'alegria i vaig començar a preparar les maletes. Amb el calor de l'estiu vam anar en cotxe. Mentre ens apropàvem, ja podíem veure totes les atraccions des de lluny. Vam aparcar al pàrquing i de sobte vaig veure tots els meus amics. Encara més enrere hi havia la Marina i la Berta. Així que vam decidir anar tots junts. Els germans més petits es van quedar amb les mares, a les atraccions de la seva edat, mentre nosaltres, amb la nostra tropa, no sabíem per on començar. Érem molts, així que vam haver de pensar bé com distribuir-nos per les atraccions.